La vesprada del dissabte va estar plena d'espectacle, una continuació de la Mostra Escènica 2017. A les 6:30 s'iniciava la vesprada amb el professor Desinflado, de MAE Pobla Infantil 2. Va presentar l'obra El professor Desinflado, que és una comedieta molt ligerita. Tiene su dificultat perquè per lo general és una obra para niños, però per lo general està hecha per monitores para público, dirigida a un público infantil, en el sentido de que los niños tienen que hacer un distanciamiento, hablar con el público, y esto es una, bueno, es algo que incluimos este año como novedad. Una obra que tractava d'un professor del qui tot el poble es burlava per la seva aparença física. Això fa que es torne malèvol i vulga revenjar-se de tothom. En aquest embolic de segrestaments i raptes es van adonant que la revenja no és la millor forma de solucionar els problemes. Un final feliç per a una funció innovadora. Continuava la vesprada amb una breu actuació del Col·legi Sant José, que feien de teloners dels grups de teatre de MAE. Ells van amenitzar l'espera d'entre obres amb un recital de poesies pròpies. El corazón es tan grande que cabe todo en ti. Després es donava peu al grup de MAE Pobla Juvenil 1, amb Esperando la carroza, que és una comèdia enrevesada on una octogenària anciana crea el caos en la família. Es pensa que s'ha suïcidat, tot i que finalment s'adonen que l'anciana està plena de vida i vol gaudir-la. En realitat és una obra, jo crec que per a para jóvenes más que adolescentes, pero bueno, la han leído, les ha gustado y dijimos, pues adelante. Finalment, es tancava la vesprada amb una bona sorpresa feta pels pares del grup de teatre infantil, amb l'obra novenada Lola, la del frasquito, un sainet ple de gràcia i crítica. Bueno, este año he convencido a los padres, a algunos padres del grupo infantil 2, para que hicieran un pequeño sainete, Lola, la del frasquito. Los he convencido, se han querido arrimar conmigo en esta locura y me parece que, bueno, ha sido un guiño para que los padres vivieran también desde dentro qué es el teatro, que no se quede solo en que ayudo a mi hijo a que se aprenda un texto, sino que sepan cuál es la responsabilidad que tiene el niño para con un grupo de teatro. Se convive, o sea, es una convivencia más colectiva, se aprenden que el trabajo es colectivo, que un grupo de teatro es de la comunidad y se hace para la comunidad. Amb esta obra finalitzava la jornada del dissabte, tot i que la Mostra Escènica continuarà fins el dia 26 d'este mes.